Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Com sempre dic, ja és una cosa que repeteixo des de fa ja uns quants plens, la bona entesa i la capacitat que tenim de negociar. Avui hi havia dues mocions, que una l'hem convertit en una declaració institucional. Una moció parlava de la dignitat de les persones, dels nanismes que diuen, vale? Per tant, evidentment estem tots d'acord que han de tenir tota la dignitat de poder fer una vida com tots i no exposats a segons quins tipus de feines denigrants, i una altra que també era una moció i que al final el que hem fet és consensuar-la i fer-la una declaració institucional, per tant que tots estàvem absolutament d'acord amb el contingut, amb la forma i el fondo, i en aquest cas era l'homenatge que es fa des d'Europa del dia 21 d'agost com homenatge a les víctimes de terrorisme. Aquí hi ha hagut un debat molt maco on parlàvem de la ideologia amb odi. Per tant, jo crec que ha sigut un ple curt en quant a temps, però molt ric en quant al contingut. Després, els diferents punts de donar comptes de l'estat del pressupost, de la morositat, que la complim, la veritat és que cada vegada més bé, estem pagant com 18-20 dies a tots els proveïdors, i la participació, que no sempre hi és, que també ha hagut una participació, també ha sigut un espai on ens ha enriquit una persona que ens ha manifestat problemes que tenim amb Martorell, de barreres arquitectòniques, i que li hem ofert des del govern, jo crec que a l'alcalde ha dit des de tot el consistori, a que participi, que ens ajudi a millorar el Martorell, que al final tots estem aquí per això, per millorar Martorell, perquè sigui més bo per tothom.